Les primeres pedres del mercat municipal de Vic han començat a caure aquest divendres al matí. La maquinària pesant ha iniciat la demolició, amb la previsió que acabi durant els pròxims dies. Després de fer el buidatge de l'interior, recuperant els materials com vidres i metalls per reciclar-los, les feines d'enderroc s'estan desenvolupant en dues fases, a banda i banda de l'edifici. La màquina que hi està treballant té més capacitat, de manera que l'objectiu és que l'actuació avanci de pressa. El que procurarem doncs, és escurçar aquests terminis el màxim que puguem. Estem parlant de tres setmanes podríem tenir doncs, tot això, tot l'edifici ja a terra. Si no hi ha res de nou i no hi haguessin imprevistos, potser inclús seria menys. I a partir d'aquí, un cop ja tinguem l'edifici tot enderrocat, llavors anirem carregant camions de runa i ens els anirem emportant. Ara per ara, amb aquesta màquina fem l'enderroc principal, quedarà doncs, una muntanya de runa, i ja anirem omplint camions que s'emportaran doncs, tota la runa cap a la planta de triatge. Com ja vaig comentar als veïns també, el que hem procurat és que l'empresa de gestió de residus faci tot el triatge en planta, per evitar doncs, moure runa, generar pols i així doncs, també reduir sorolls pels veïns. La mobilitat quedarà afectada amb talls puntuals, sempre intentant garantir la seguretat dels vianants i veïns de la zona i reduir les molèsties. També, com veieu, la màquina té un braç molt més llarg, per tant, també tenim més marge d'arribar a llocs sense haver-hi d'acostar-hi la màquina. Sí que és cert que la precaució, el risc de l'enderroc, de caure desprendiments, hi és, i aquí sí que serem prudents, vull dir, no posarem cap risc per reduir molèsties, és a dir, abans la seguretat i llavors reduir al màxim les molèsties. El Departament de Salut insisteix a desencallar el projecte de construcció del nou centre d'atenció primària que s'ha d'ubicar al solar del mercat municipal. Per això s'està treballant en la cessió de l'espai. Des de l'Ajuntament de Vic creuen que el nou CAP podria ser una realitat el 2026.